de Rubió ens han preparat una concentració a l'alçada del que ja ens tenen acostumats, o sigui, del nivell. Aquesta vegada sí es celebra la ruta per la comarca. No de molts quilòmetres, però sí de gran interès paisatgístic. Pàrquing ple per una trobada a l'alça, ja que hi posen molt bon cor. Gràcies a tots. Ui, Què tal? jo bé i vos? També. Passa, màquina! Jo vinc amb la 200, però com no voleu moto, pues... Bona nit. Ja. Vinga, adéu.